Catalunya, davant de les declaracions que ha fet l'alcalde de la Vall sobre els sous dels regidors de l'equip de govern municipal, Esquerra Unida volem fer algunes puntualitzacions. En primer lloc, dir clarament que l'alcalde el que està fent és intentar confundir els veïns. Ell parla dels sous nets que percibeixen els regidors, quan Esquerra Unida no han parlat mai d'això, del que cobren els regidors. De lo que estem parlant Esquerra Unida i el que han denunciat és el cost que té per a l'Ajuntament de la Vall i aquests sous de regidors, és a dir, el que realment es costa als veïns i veïnes de la Vall. I això són els sous bruts que se cobren i això és la seguretat social que aquests sous implica. En aquest sentit, el cost per a l'Ajuntament de la Vall dels sous dels regidors de l'equip de govern és, tal com han dit Esquerra Unida, de 207.000 euros cada any, més el cost de la seguretat social. Les quantitats que nosaltres hem fet públiques són aquelles que apareixen en les actes dels plens municipals on s'han acordat aquestes retribucions. Aquestes actes que estan a disposició dels veïns que vulguin consultar-les. Així el ple va acordar les retribucions que tindrien aquests regidors, per tant va establir el cost que això tenia per a l'Ajuntament del poble de la Vall, que és el que nosaltres hem plantejat i no el que percibeix o deixa de percibir cada regidor. En segon lloc, Esquerra Unida el que han denunciat en concret és que en una situació econòmica com la que tenim, l'equip de govern hauria d'haver reduït aquest cost per a l'Ajuntament que significa els sous dels regidors. Però en canvi ha fet tot el contrari, ha augmentat el cost. Per què? Perquè han decidit que n'hi hagi un regidor alliberat més, és a dir, avui n'hi ha un regidor més que cobra un sou de l'Ajuntament que anteriorment. És el regidor, la regidora en aquest cas, d'Educació, que fins ara mai havia cobrat un sou i que el Partit Popular ha decidit que el cobrara. Per això el cost és major avui per a l'Ajuntament, perquè n'hi ha un sou més en tot el cost del sou brut i de la seguretat social que per això representa per a l'Ajuntament de la Vall. I en tercer lloc volem dir que el problema és que l'alcalde no té arguments per explicar això. El que ell hauria d'explicar és per què han decidit ficar un regidor més en sou en una situació com la que tenim, que per cert se li ha oblidat penjar la nòmina d'aquest altre regidor que s'ha incorporat com un regidor a cobrar sou en les que han pegat en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament. La nòmina de la regidora d'Educació no està penjada, que la pengi, així la gent que vulgui comparar podrà comparar en totes les xifres davant. Dic que com no té arguments per explicar això, l'alcalde el que fa és dedicar-se a insultar a qui han denunciat aquesta situació i ell sabrà per què se posa tan nerviós i per què perd completament els papers quan parlem d'aquest tema. Ell ho sabrà, ell que ho sap que ho expliqui.